Atenció, atenció. S'informa a tothom que a causa del temporal es restringeix la circulació a tota la vila del Pas de la Casa. S'aconsella estacionar els vehicles als aparcaments tancats. Atenció, atenció. S'informa a tothom que a causa del temporal es restringeix la circulació a tota la vila del Pas de la Casa. S'aconsella estacionar els vehicles als aparcaments tancats.